Tarda, estem aquí al pavelló de la Corunya per rebre ja l'últim partit de la temporada, l'última jornada d'aquesta Hockey Lliga Plata Nord, avui dia 7 de maig del 2022, d'aquesta última temporada, últim partit del Tordera. És l'últim partit de Pablo Torres amb el Tordera. I bé, també per tota la nostra audiència que ens està seguint ara, i aprofitem ja per felicitar-lo des d'aquí, és l'aniversari d'en Joan Martín. Així que l'aprofitem també per felicitar un habitual a les retransmissions de l'hoquei, que avui està d'aniversari, i que li enviem una abraçada ben forta. Tant jo com l'Ot, que és qui avui m'acompanya amb les càmeres, li enviem una abraçada molt forta des d'aquí, des de la Corunya, des del pavelló on avui jugaran el Liceo B contra el Club Petit Tordera, d'aquesta última jornada de l'Hockey Lliga Plata Nord. Com he dit, per part del Tordera, que ja tenim els jugadors en pista, tenim a Arnau Angles en porteria, Adrià Ferrer, Guillem Coll, Eloi Matas i Pablo Torres. Aquest és el 5 inicial de Sergio Alonso, i el 5 inicial d'Estanislao García és Daniel López, Matías Bridge, Aldo Mejía, i els altres dos dorsals són Rubén Martín i Carlos Alonso. Aquests són els 5 inicials de cada equip, i per repassar les alineacions tenim la del Liceo, és amb l'1 Javier Riobó, amb el 4 Daniel López, amb el 6 Carlos Alonso, amb l'11 Rubén Martín, amb el 17 Aldo Mejía, amb el 24 Sergio Suárez, amb el 73 Pablo Campos i amb el 87 Matías Bridge. I moltes baixes per part de l'equip del Liceo. Juara Aldo, que entrava dintre l'àrea del Tordera, l'ocasió més clara de moment del Liceo. I ara aquesta passada d'Aldo que no acaba siguent res. Per part del Tordera tenim Arnau Angles amb el 10, Pablo Torres amb el 4, Eloi Matas amb el 7, Adrià Ferrer amb el 8, Max Martos amb el 9, Albert Ramos amb el 22, Guillem Coll amb el 33 i Quim Mugues amb el 90. Aquesta és l'alineació d'avui de Sergio Alonso, i és precisament l'equip que té la bola ara mateix. És Pablo Torres, és del fons de la pista de la vall esquerra, l'obre cap a Guillem Coll, Guillem cap a Eloi, Eloi a la frontal de l'àrea, que s'anava d'un, Eloi, el remat que s'acaba desviant per lateral de la porteria de Matías Bridge. És Rubén Martín que juga amb Carlos, Carlos des de la vall esquerra, la retrassa cap a Aldo, Aldo des del centre de la pista amb Rubén, Rubén cap a Carlos, segueix Carlos Alonso, el jugador del Liceo, des de la valla dreta. Ara juga Daniel López, Daniel amb Rubén, Rubén amb Daniel al centre de la pista, prova la diagonal, la retrassa cap a Aldo, Aldo des del centre de la pista, la deixa cap a Carlos des de la valla esquerra, cap a Aldo, valla dreta, Aldo a la frontal, se'n va de dos jugadors del Tordera, entra Aldo dintre l'àrea, els àrbits diuen que no hi ha res, se l'emporta el Tordera, és Pablo Torres, Pablo a la frontal, el parava un jugador amb el cos, els àrbits diuen que no hi ha res, és Daniel amb Carlos, sortint de la pressió ara al Liceo, Carlos cap a amb Daniel, Daniel cap a Carlos, al centre de la pista, jugant al Liceo, ara és Aldo, Aldo cap a Daniel, Daniel cap a Aldo, Aldo cap a Daniel, Daniel des de la valla esquerra, intentava entrar dintre l'àrea, se l'emporta el jugador del Liceo, és Daniel, Daniel cap a Rubén, Rubén des de la valla dreta, juga al Liceo, la deixa cap a Daniel, al davant tenia Pablo Torres, que és qui li pren la bola, és Pablo, Pablo cap a Eloi, Eloi cap a Pablo, Pablo, gol, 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 gol de Pablo Torres. El gol del jugador gallec del Club Petit Tordera, que arriba en aquests primers 3 minuts de partit. Gol de Pablo Torres, que posa el 0-1 en el marcador. És el Tordera que comença guanyant en aquest minut 3 de partit. És Daniel, Daniel cap a Aldo, Aldo cap a Daniel, Daniel des de la valla dreta, prova el xut, el gol, la rèplica ara del Liceo, el gol de Daniel Martínez just 10 segons després del gol del Tordera,
I Daniel posa el 1-1 en el minut 3. És Eloi Matas qui prova ara les jugades. Els àrbits diuen que l'ha parat amb el cos. Tornava a provar la directa al Liceu. Daniel, Daniel entra a l'àrea. La passada cap a Rubén Martín, que la tallava Arnau Angles. És Pablo Torres qui s'emporta aquesta bola al mig del camp. La deixa cap a Adrià Ferrer. Adrià al punt de falta directa. Segueix Adrià, se'n va d'un, se'n va de dos. El remat que atura Matías Bridge. Juga el Liceu. És Carlos, Carlos amb Aldo des de la valla esquerra. Aldo cap a Daniel. Daniel des de la valla esquerra intentava passar aquesta bola dintre l'àrea. És Eloi Matas. Eloi cap a Rubén, Rubén cap a Danilo. Danilo dintre l'àrea. El remat de la segona jugada de Carlos Alonso, que no acaba de ser del tot bo. Segueix jugant al Liceu, ara al centre de la pista, després d'unes quantes complicacions per sortir a la pressió. Ojo, que se l'emporta Eloi Matas. Eloi que prova el xut. La bola que toca Aldo amb l'estic. El rebot el recupera el jugador del Tordera. És Guillem des del centre de la pista. Guillem que prova el xut. La bola molt desviada. Li cau el rebot a Adrià. Adrià, Adrià dintre l'àrea. Segueix per darrere la porteria. La refusa Matías Bridge. La passada a l'interior de l'àrea per Adrià, que no acaba de ser del tot bona. Se l'emportarà Aldo. Aldo davant la perd amb Guillem Coll. És Guillem qui s'emporta aquesta bola des de la valla esquerra. Segueix Guillem. Guillem ara per darrere la porteria, jugant el jugador del Tordera. Li rep la primera falta del partit del Liceo. És Adrià Ferrer que juga amb Eloi Matas. Eloi, la passada cap a Adrià Ferrer, que no acaba de ser del tot bona. Finalment el jugador del Tordera se la pot emportar. És Adrià des del centre de la pista. Adrià cap a Eloi. Eloi amb Guillem. Guillem des del centre de la pista cap a Adrià. Adrià des de la valla esquerra amb Pablo. Pablo des de la valla esquerra cap a Eloi Matas. Eloi des de la frontal de l'àrea prova el xut. La bola que s'acaba anant fora. És Pablo Torres ara per darrere la porteria. Pablo des de la valla dreta juga Guillem Coll ara. Adrià, Adrià cap a Eloi. Eloi des del punt de falta directa la perd davant d'Aldo. Se l'emporta Aldo a la contra Liceu. Aldo al punt de falta directa prova el xut. Surt molt Bernau Angles. Recupera el Tordera. És Adrià Ferrer que posa calma des de la valla dreta. Adrià cap a Guillem. Guillem des de la valla esquerra intentava la passada per l'aire amb Pablo. El remat de Pablo no és del tot bo. La roba Rubén. Rubén cap a Dani, per darrere la porteria de Danilo, amb Aldo. Aldo al centre de la pista cap a Dani. Dani cap a Carlos. Carlos cap a Dani. Jugant des de la valla dreta, el jugador del Liceu que ha marcat l'únic gol del seu equip. Minut 5 ja de partit. El xut ara d'Aldo, que s'acaba anant desviat. Serà bola per al Club Petit Tordera. Adrià amb Pablo. Pablo amb Eloi. Eloi des de la vella dreta. Segueix Eloi. Eloi amb Pablo. Pablo a la punt de falta directa. Pablo la deixa enrere cap a Eloi. Eloi cap a Adrià. Adrià des del centre de la pista intentava la passada fent entrada amb Pablo. No acaba de sortir del tot bé. La segona jugada és per Guillem. El xut que atura Matías Bridge. A la contra Carlos. Carlos, Carlos a dintre l'àrea. Prova el xut. Atura Guillem Coll. La bola que li cau a Dani, però finalment el remat se l'emportarà Adrià Ferrer. Segueix Adrià. Adrià la perd davant d'Aldo. Se l'emporta Rubén. Rubén a la valla esquerra. Segueix Rubén. Per darrere la porteria Arnau Angles. Rubén cap a Aldo. Aldo des de la valla dreta. Rep la primera falta del conjunt tordarenc. Serà bola per al Liceu quan ja s'ha fet el primer canvi. Les files del Tordera que ha sigut Guillem Coll per Max Martos. És Dani, Dani cap a Rubén. Rubén cap a Dani. Segueix Dani per la valla. La perd, se l'emportarà Eloi Matas. És Eloi.
Segueix Eloi a la contra, el Tordera. Eloi per la valla esquerra, la passada enrere amb Pablo Torres. Pablo, que no acaba d'estar on la passada anava, és Carlos. Carlos a l'1 contra 1 amb Adrià Ferrer, i està a punt de perdre la bola Adrià. És Carlos, ara per darrere la porteria, la passada a l'interior de l'àrea, que la roba Adrià. Adrià, la passada en llarg cap a Eloi Matas, que no arriba al seu destí. És Aldo qui s'emporta aquesta bola i juga el Liceo. Dani des de la valla esquerra, jugant ara molt més al Liceo que al Tordera. És Aldo per la valla dreta. Aldo amb Dani. Dani des de la valla esquerra amb Aldo. Aldo des del fons de la pista cap a Dani, darrere la porteria Arnau Angles. Segueix Dani. I hi ha hagut ara... Semblava que Max Martos havia caigut després de... No sé ben bé com ha anat. El cas és que el jugador del... està bé, serà bola favorable al Liceo. És Rubén amb Dani. Dani amb Rubén novament. Segueix jugant al Liceo. Rubén des de la frontal de l'àrea amb Aldo. Aldo des de la valla esquerra cap a Dani. El remat de Dani a l'interior de l'àrea, que es refusa Arnau Angles. És Pablo Torres qui s'emporta aquesta bola. Pablo des de la valla dreta amb Max. Max cap a Albert. Albert des de l'esquerra amb Adrià. Adrià amb Max. Max des de la valla esquerra, segueix jugant el jove jugador de Tordera. És Max. Max cap a Adrià. Adrià dintre l'àrea fa... Les passava l'estic per darrere, pel remat l'ha aturat Matías Brits. Ara la intentarà la rèplica al Liceo. És Carlos. Carlos des de la valla dreta la deixa cap a Dani. Dani l'obre cap a Aldo. Aldo des de la frontal de l'àrea provava a penjar aquesta bola, la refusa entre Arnau Angles i Max Martos. És Rubén. Rubén cap a Carlos. Carlos des de la frontal l'està a punt de perdre. Segueix Carlos. Carlos cap a Dani. Dani des de la seva pista ara buscarà la jugada amb Rubén. Al centre de la pista, Rubén des de la valla dreta cap a Dani, que es veu obligat a forçar el xut perquè hi havia passiu i hi ha temps mort demanat per la banqueta del Club Edi Tordera quan portem tot just aquests primers 9 minuts de partit, gairebé 10. El marcador de 1-1, recordem, ha marcat Pablo Torres en el 3 i 10 segons després ha marcat Danilo López a l'1-1 en el minut 3 també. De moment el partit que ha anat per fases, es podria dir. Hem tingut moments on el Tordera arribava, però majoritàriament hem vist com el Liceo és el qui estava tenint més control de la bola, més control del partit, sobretot ara abans del temps mort. Això mateix, tot tenir tanta bola és el que ha fet que el Liceo hagi estat a punt de que li xiulessin el passiu. El cas és que ara començarà jugant al Tordera després de que Danilo López tirés la bola fora. Jugarà el Tordera ara mateix amb Max Martos, Pablo Torres, Adrià Ferrer i Albert Ramos en pista. Per part del Liceo no hi ha cap canvi, segueix el 5 inicial, que és Carlos, Rubén, Aldo i Danilo. És Pablo ara que juga des de la valla dreta, la passada a l'interior per Max, que no acaba d'arribar al seu destí. És Aldo des de la valla esquerra, segueix Aldo. Intentava la passada a l'interior de l'àrea, que s'acaba convertint en un xut. La bola que s'acaba xocant en el pal és Adrià, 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 a dintre l'àrea. No ha aconseguit trobar la bola. Per rematar se l'emporta el Liceo. És Danilo, Danilo cap a Carlos. Carlos la baixa cap a Aldo. Aldo per darrere la porteria Arnau Angles. Segueix jugant el jugador Liceo. És Aldo qui s'emporta aquesta bola cap a Carlos. Carlos al centre de la pista, pràcticament cap a Danilo. Danilo que intentava entrar per la valla dreta. Segueix Danilo cap a Rubén. Jugant ara davant de la banqueta del Tordera és Aldo, al fons de la pista. Aldo a la frontal, prova el xut, la bola que queda
Cau desviada, se l'emportarà Carlos. Carlos cap a Danilo. Danilo per darrere la porteria, la passada amb Carlos López, que tocava en el seu patí, i és a la contra el Tordera. És Max, Max cap a Albert, Albert a la dintre l'àrea, el remat atura Matías Brits, que estava ben col·locat. Se l'emportava Aldo, Aldo cap a Carlos. Carlos, que juga ja des de la valla dreta, sortint de la pressió el Liceo. És Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo cap a Rubén. Portem ja els primers 10 minuts i mig de partit. És Danilo, Danilo cap a Aldo. Aldo des de la valla dreta cap a Rubén, Rubén des de la banqueta del Tordera, l'obra cap a Aldo, que està pràcticament a la seva pista. Segueix Aldo, Aldo que prova el xut, la bola que acaba anant desviada i segueix amenaçant el jugador del Liceo. És el Tordera. Bueno, hi haurà bullying perquè la bola s'ha quedat aturada darrere la porteria d'Arnau Angles. És Carlos qui se l'emporta. L'obre cap a Rubén, Rubén des del centre de la pista, cap a Danilo. Danilo cap a Aldo. Aldo penja aquesta bola dintre l'àrea, la refusa Arnau Angles, se l'emporta Albert Ramos. Albert creua la línia divisòria del jugador del Tordera, segueix Albert per darrere la porteria. Albert cap a Pablo, Pablo cap a Albert, novament és Max. Max al centre de la pista cap a Adrià, Adrià cap a Albert. Albert amb Adrià cap a Max. Se l'emporta Max. Per darrere la porteria juga el Tordera. La passada de Max no és del tot bona, se l'emporta Rubén a la contra. Rubén, Rubén cap a Danilo, la passada massa forta. Se li va fins al fons de la pista el jugador del Liceo, és Danilo. Danilo per darrere la porteria, la refusa. Sembla que ha sigut alt al final. És Pablo Torres qui juga ja aquesta bola, que s'acaba en ràpid el Tordera. Pablo des de la valla esquerra, jugant ara des del fons de la pista el Tordera, és Pablo. L'obre cap a Albert, Albert al centre de la pista. Li xiulen patins Albert, és Danilo, Danilo a la frontal, el remat de Danilo que s'acaba anant fora i es vola alta a favor del Tordera. Sacarà el Tordera. Pablo en llarg per Adrià. Segueix Adrià, Adrià a la frontal. Segueix Adrià, la deixa cap a Albert. Albert prova el xut, la bola que li cau a Pablo al fons de la pista. Segueix Pablo. Pablo que intentava anar-se'n de Carlos, finalment no pot, se l'emportarà Carlos. Carlos cap a Danilo. Danilo que creua la línia divisòria. Segueix Danilo, Danilo amb Rubén. Des del fons de la pista que juga al Liceo. Amb Carlos, Carlos que aprova el xut, atura Arnau Angles amb el casc. La segona jugada que s'acaba anant fora és Pablo Torres, que s'emportarà aquesta bola. Segueix Pablo. La pressió del Liceo molt a dalt, se l'emporta Adrià Ferrer, aquest rebot. Adrià, Adrià, Adrià cap a Pablo, Pablo dintre l'àrea. La passada cap a Adrià, que s'acaba xocant en el pal. I és Aldo qui s'emportarà aquesta bola. Aldo cap a Rubén. Rubén cap a Aldo, Aldo al punt de falta directa, segueix Aldo. Per darrere la porteria el jugador del Liceo i el rebot que li cau a Pablo Torres. I és Albert Ramos qui creua la línia divisòria cap a Pablo, Pablo cap a Guillem. Guillem cap a Albert, Albert cap a Pablo, Pablo cap a Guillem, jugant al Tordera des del centre de la pista. Segueix Albert. I ara és Guillem. Guillem que prova el xut, la bola que toca amb Matías Brits. És Rubén. Rubén cap a Danilo. Danilo amb Sergio Suárez. Rubén. Rubén cap a Danilo. Danilo cap a Rubén. Des del fons de la valla dreta juga el Liceo, és Danilo. Per darrere la porteria Arnau Angles, segueix Danilo. Danilo l'obre cap a Rubén, Rubén al centre de la pista. La passada cap a Aldo, a l'interior de l'àrea, el remat d'Aldo que s'acaba anant fora, se l'emportarà Max. Max cap a Guillem. Guillem que l'acaba llançant fora perquè Arnau Angles sembla ser que se li ha tret el collarit, la protecció del cor, del coll, perdó.
Ja ara en breus moments que es reanudarà el joc, es vol a favor del Liceu, però que la tornen perquè la jugui el Tordera. És Albert Ramos. Albert, des de la valla dreta. Juga el Tordera amb Guillem. Guillem des de la valla dreta cap a Pablo. Pablo amb Albert. Albert des de la valla dreta prova la passada. Finalment s'acaba anant llarga. És Pablo. Pablo que juga amb Albert des del fons de la pista. Segueix Pablo. Pablo amb Max al centre de la pista. L'envia cap a Guillem Coy. Guillem des de la valla esquerra. Segueix Guillem. Guillem amb Max. Per darrere la porteria. Juga Max. Max cap a Pablo. Pablo a l'interior de l'àrea. L'obre cap a Guillem. Guillem al centre de la pista. Prova el xut i li queda la bola a Max a l'interior de l'àrea. No l'aconsegueix rematar del tot bé. L'oportunitat claríssima que ha tingut el Tordera. Ara es lamenta el jugador. És Pablo Torres. Pablo cap a Max. Max a la frontal. Provava el remat. L'atura Rubén. Rubén per la valla esquerra, juga amb Aldo. Aldo cap a Danilo. Danilo cap a Aldo. Quan portem ja els primers 16 minuts de partit pràcticament. És Sergio, Sergio amb Danilo. Danilo cap a Aldo. Aldo darrere la porteria Arnau Angles. Aldo que prova d'aixecar la bola, la refusa Arnau Angles. És Albert Ramos qui s'emporta aquesta bola. Albert amb Pablo, Pablo al centre de la pista. Segueix Pablo, Pablo que intentava passar entre dos. Li roba la bola a Rubén Martín. Se l'emporta Aldo des de la valla dreta. Aldo cap a Rubén. Rubén des de la valla esquerra. És Rubén amb Aldo. Aldo amb Rubén novament. Juga al Liceo cap a Aldo. El remat d'Aldo que refusa Arnau Angles. L'envia cap a Rubén Martín. És Danilo. Danilo ara per darrere la porteria d'Arnau Angles. Segueix Danilo. Danilo cap a Aldo a l'interior de l'àrea. El remat que s'acaba fora recuperarà Pablo Torres. És Pablo amb Albert. Albert des del fons de la pista. Segueix Albert. Juga Albert amb Max. Max des de la valla dreta. Segueix Max per darrere la porteria. L'obre cap a Albert Ramos. Finalment la bola li cau a Aldo. Aldo des de la frontal de l'àrea la toca amb el patí. Serà bola a favor del Tordera. La bola per Albert Ramos que saca ràpid. Eloi Mata segueix Eloi. Segueix Albert, perdó, i el remat que atura Matías Brits. Se l'emporta Carlos. Hi ha hagut falta també del Tordera. És la segona. La bola que després d'aquesta mala passada que li queia Max. Max cap Albert. Albert cap Eloi. Eloi, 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 Eloi. Atura Matías Brits. La segona jugada que torna a caure també a davant del porter del Liceo. I torna a jugar el conjunt gallec. La perden ara a la contra. Se l'emporta el Tordera. És Max. Max se'n va d'un al centre de la pista. S'ha d'acabar frenant perquè marxava sol. La deixa cap al Albert Ramos. Albert cap a Eloi. Eloi cap a Guillem. Guillem cap a Eloi. Amb Max. Max amb Eloi. Eloi des de la valla esquerra. Segueix Eloi, la penjava dintre l'àrea. La bola que li cau a Albert Ramos. El remat d'Albert Ramos, la passada amb Eloi. I el remat d'Eloi Matas que es converteix en el segon gol del Club Petit Tordera. Club Petit Tordera 2, Liceo 1. Gol d'Eloi Matas. I ara hi ha hagut temps mort demanat per la banqueta del Tordera, just quan complíem aquests 17 minuts, perdó, 18 minuts de partit. On el Tordera pràcticament ara ha canviat totalment la tònica abans del temps mort. Estem veient ara un Tordera que està jugant molt més, un Tordera que està tenint més protagonisme a l'atac, sobretot en aquest últim parell de contres que ha acabat de pressionar més, ha molestat a la sortida de la pressió del Liceo, ha aprofitat diverses passades a les esquenes dels jugadors d'Estanislao García, que han aconseguit això, un parell de jugades d'un contra el porter i aquesta última de dos contra
dos contra un que Albert Ramos ha aconseguit amagar molt bé i fer la passada mil·limètrica per a Eloi Matas, que només l'ha hagut d'empuixar dintre la red. Sacarà el Liceo amb un dels seus jugadors més joves avui, Pablo Campos. Danilo, Danilo a la frontal, prova el xut, la bola se'n va alta, li cau a Pablo. Pablo amb Danilo. Danilo per darrere la porteria, el pressionava Albert Ramos. Cap a Carlos al centre. Carlos cap a Danilo. Danilo amb Carlos. Segueix Carlos. Carlos ara per darrere la porteria d'Arnau Angles. La passada a l'interior de l'àrea, la talla Arnau Angles, li cau a Danilo. Danilo amb Carlos. Carlos cap a Sergio. Sergio per darrere la porteria, la deixa en final. Cap a Carlos, se l'emporta Max, l'1 contra porter és Max, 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 Max. A l'interior de l'àrea, el remat que atura Matías Brits. La contra ara del Tordera, que havia aprofitat molt bé Max Martos després de robar, que no ha pogut acabar de convertir. És Eloi Matas a la frontal, prova el xut, Eloi atura Matías Brits, la bola que es queda a davant de Matías Brits. I el porter del Liceo ara que demana per aturar perquè s'ha de netejar la visera després del remat de Max Martos, que ha caigut, que ha rematat directament a la visera del porter del Liceo. Ara el porter, que sembla que ja es torna a incorporar. Que, per cert, la gent que segueixi habitualment al Liceu veu que l'hagi seguit anteriors temporades, Matías Brits era el porter suplent i, de fet, diria que ho segueix sent. I el fet és que avui el Liceu ve amb tantes baixes, una d'elles és el seu porter titular, i a la banqueta està Javier Riobó, que és un dels altres joves jugadors d'avui del Liceu. És Danilo amb Pablo. Pablo Campos, que juga amb Carlos. Carlos des de la valla dreta, segueix Carlos. Carlos amb Danilo des de la valla dreta. Danilo segueix per darrere la porteria d'Arnau Angles, segueix Danilo. Danilo amb Sergio, Sergio amb Carlos. Carlos amb Pablo. Juga Pablo Campos amb Carlos des del centre de la pista. Segueix Sergio, ara Carlos, des de la valla esquerra, juga el Liceo, i és Danilo, qui ha de provar la jugada ofensiva abans que li xiuli passiu, intentar penjar aquesta bola dintre l'àrea, i hi haurà passiu en atac del Liceo, serà bola per al Tordera, queden 5 minuts d'aquesta primera part, és Eloi Matas. Eloi des de la valla dreta, segueix Eloi, penja aquesta bola interior de l'àrea per Max, el remat que no acaba d'arribar és Carlos, qui se'n va al 2 contra 1, segueix Carlos. Finalment la deixava cap a Pablo després de que rebotés en un estic del Tordera. És Sergio Suárez, Sergio cap a Carlos amb Rubén. Rubén des de darrere la porteria, jugant ara amb Carlos, que penjava aquesta bola dintre l'àrea, la bola que tocaven els patins de Max. Els àrbits diuen que ha sigut involuntari. És Carlos qui rep aquest rebot cap a Pablo. Pablo des de la valla esquerra. Segueix Pablo, ara pressionat per Guillem Coy. Pablo la perd, recuperarà el Torderes, Albert Ramos. Albert, que semblava que estava a punt d'emportar-se aquesta bola, i a falta del Liceo, la segona del conjunt gallec. Hi haurà falta a la frontal de l'àrea a favor del Club Petit Tordera. Situen per sacar-la Max Martos, Eloi Matas, Guillem Coy, Albert Ramos a l'interior de l'àrea. És Max cap a Guillem que prova el xut, refusa Matías Brits. Se l'emporta Albert Ramos, Albert amb Eloi Matas. Eloi. Segueix Eloi a l'interior de l'àrea, el remat que atura Matías Brits. Se l'emporta el Liceo, és Rubén. Rubén cap a Carlos. Carlos, pressionat per Eloi Matas, se'n va Carlos, prova el xut, la bola al pal, és Eloi Matas. Eloi amb Albert Ramos.
Albert, ara per darrere la porteria, rep finalment la tercera falta del Liceo. I és Guillem Coy. Cap a Albert Ramos, Albert cap a Eloi Matas. Guillem que prova el xut, la bola que toca en el pal. És Sergio Suárez amb Rubén Martín. Rubén amb Carlos cap a Rubén. Hi ha patida el jugador del Liceo. Saca el Tordera ràpid, és Eloi Matas, Eloi. Avança metres Eloi cap a Pablos Torres, que acaba d'entrar. Pablo amb Guillem ara des del fons de la pista. Queden 3 minuts per acabar aquesta primera part. És Eloi. Eloi amb Pablo. Pablo des de darrere la porteria, segueix Pablo. La perd el jugador del Tordera, és Carlos qui se l'emporta. El xut directe a Carlos, se l'emporta Pablo, finalment és Pablo cap a Eloi, el remat, acaba finalment el remat enrere, recupera el rebot Eloi que l'obre cap a Guillem des de la seva pròpia pista, que prova el xut, refusa Matías Brits, la bola que li cau a Carlos al centre de la pista, l'emporta finalment Rubén cap a Carlos jugant des de la vella esquerra, segueix Carlos a l'interior de l'àrea, atura Arnau Angles i la bola que acaba caiguent fora serà bola favorable al Liceo, si no m'equivoco. Efectivament, hi haurà bola favorable al Liceo. Sacarà Pablo Campos. Pablo ara des de darrere la porteria, Arnau Angles. Segueix Pablo cap a Rubén cap a Pablo, Rubén cap a Pablo, cap a Rubén novament. Jugant ara Rubén amb Pablo. Pablo amb Aldo al centre de la pista, és Aldo cap a Pablo. Segueix Pablo que la penjava, refusava Arnau Angles. És Rubén la perd davant d'Eloi Mata, se l'emporta Eloi. Eloi amb Pablo des de la valla dreta que se li ha escapat la bola. Jugarà el Tordera. Pablo amb Eloi des del fons de la pista, amb Adrià cap a Guillem des de la valla dreta, segueix Guillem. Hi ha hagut falta en el bloqueig de Pablo Torres, la segona del Club Petit Tordera, si no m'equivoco. És Aldo cap a Pablo des de la valla dreta amb Aldo. Aldo a punt de perdre la bola davant de Guillem Coy, finalment la perd, se l'emporta Guillem a la contra, segueix Guillem amb Pablo, la passada al segon pal que posa l'estic Matías Brits per evitar-la, la contra el Liceo, és Carlos entre dos jugadors, no pot passar finalment, és Adrià qui s'emporta aquesta bola, Adrià a la frontal de l'àrea, segueix Adrià fins a darrere la porteria del porter del Liceo, la passada a l'interior de l'àrea, el remat que s'acaba anant fora. Jugarà el Tordera, és Guillem Coy. Guillem, la passada que no acaba de ser el tot bona, és Aldo qui se l'emporta, és el Liceo, juga des de la valla esquerra, arribarà Carlos primer a aquesta bola, segueix Carlos cap a Aldo des de la valla dreta, segueix Aldo per darrere la porteria, la bola que atura Arnau Angles, se l'emportarà Guillem cap a Pablo cap a Guillem que prova el xut, atura Matías Brits, la roba Pablo Campos. Pablo cap a Carlos amb Aldo amb Rubén. Queden 18 segons per acabar aquesta primera part, és Aldo que feia aquesta passada a l'interior de l'àrea, és Pablo Torres qui se l'emporta, queden 9 segons. Segueix Pablo amb Adrià amb Guillem, queden 3 segons, segueix Guillem que acabarà així la primera part, marcador de 1 a 2 en aquesta primera part del partit aquí a la Corunya. La primera part que acaba amb aquest 1 a 2, com hem dit, amb gols de Pablo Torres en el 3, de Daniel
en el 3 també, que ha posat a l'1-1, i d'Eloi Matas en el 18, que ha posat a l'1-2. De moment estem veient, ara hem vist un partit més igualat, no hem vist tan decantat cap a cap dels dos cantons com fer en respecte als últims temps morts, però sí que hem vist ara un dels bastantes ocasions del Tordera i algunes ocasions del Liceu, que en alguna oportunitat s'ha acabat xocant amb el pal. Ara també aprofitarem per... No podem repassar resultats perquè encara no és hora, per tant podem aprofitar de moment per parlar amb el nostre company Ot Manresa. Ot, bona tarda. Ei, què tal? Bona tarda. Bé, com estàs veient tu el partit? A veure, jo crec que el podíem dividir, més ben dit, aquesta primera part en dues bandes. Una primera, fins al primer temps mort demanat, era el Liceo, doncs, s'ha plantat sobre pista amb les idees clares, ha sabut trencar molt bé línies, a més, doncs, tenia aquesta pressió des de mig del camp, vaja, que li estava resultant molt, molt eficaç, sincerament. Però és veritat que des del temps mort, i amb el gol, de fet, el segon gol aconseguit per l'equip torderenc, a partir de llavors ha millorat i molt les coses. El Tordera crec que a partir de llavors ha agafat el domini d'aquest enfrontament, ha recuperat, sobretot ha perdut moltes menys pilotes, en aquest cas a la zona central, i de fet ha aconseguit a nivell numèric doncs superar en recuperacions al seu equip rival, que era el qui dominava durant aquesta primera part del partit, que podem dir-ho d'alguna forma. Per tant, jo crec que el Tordera ha sabut fer un pas endavant, ha sabut, en aquest cas, per poder posicionar-se, sobretot damunt de la pista, i a partir d'aquí també mirar de tirar a porteria, perquè hem vist Guillem Coy sobretot intentant-ho des de lluny, els he vist fins i tot una mica, m'ha fet la sensació una mica desesperats que no acabés d'entrar aquest tercer i quart gol fins i tot. Guillem Coy ho ha provat des de la distància amb, vaja, amb una potència que ja el caracteritza, i vaja, i és veritat que el porter del Liceo ha fet una gran tasca avui, perquè és això, crec que Coy mateix en podia haver fet un parell d'espectaculars. També les ha tingut Max Martos, vaja, des de l'àrea mateixa. Això crec que és més mèrit del porter que no error del Tordera, que trobo que estan fent un molt bon paper en aquest tram final de la primera part. Sí, i el que deia abans, no podem repassar resultats perquè, com es tracta de les últimes jornades, s'ha decidit fer jornada unificada, com es fa cada any, pel fet de que no sàpiga ningú els resultats abans que els altres. Però, per exemple, els equips que no es juguen res, que en aquest cas són només el Tordera i l'Arenys de Munt i el Rochapea, i el Liceo, són els que no es juguen res. Llavors, són els partits on no hi ha res en joc, perquè recordem que el Rochapea ja ha baixat, l'Arenys de Munt ja ha pujat i directe, per tant, ja ha pujat amb l'ascens directe cap a l'Hockey Lliga. Sí. Per tant, només tenim aquest partit en joc. Llavors tenim l'Arenys de Munt Rochapea, que és l'altre partit que comentàvem, que juga a les 7 de la tarda d'avui. Llavors tenim el Lloret Mataró a les 8, a l'Espanyol Sant Feliu a les 8, el Companyia de Maria Dominicos a les 8 i el Holaceta Vendrell a les 8. Hi ha tants partits a les 8, perquè recordem que és el que he dit de jornada unificada, perquè ara repassarem la classificació i veureu que està tot molt ajustat. Per tant, és Arenys de Munt primer amb 43 punts, el segueix el Vendrell amb 39 i el Mataró amb 37. Per tant, l'Arenys de Munt és això, ja ha pujat directament perquè només queden 3 punts en joc, però ni el Vendrell ni el Mataró tenen l'ascens assegurat, perquè si el Mataró avui empata i el Vendrell guanya, o sigui, si el Mataró ha de guanyar sí o sí. El Mataró ha de guanyar sí o sí si vol optar per pujar. El Vendrell, amb un empat, serviria per empatar punts amb el Vendrell, però no sé ben bé com estan amb el tema del gol a baraix.
i llavors a la zona del descens tenim el Rochapé amb 8 punts, que ja ha baixat, el Jolasset amb 18, que també ha baixat, però llavors tenim el Sant Feliu amb 27, el Companyia de Maria amb 28 i el Lloret amb 28 i l'Espanyol amb 29, que estan tots allà junts. Llavors, a la part mitja de la classificació, això només ens queda, que ens queda el Tordera, que està quart amb 34, el Dominicos, que està cinquè amb 34, i el Liceo, que està sisè amb 31. Per tant, avui encara es podrien acabar de moure algunes posicions en aquesta zona mitja alta de la taula, i la zona del descens, que ja sembla que gairebé està definida, menys per la desena plaça, que és la que ara mateix ocupa el Sant Feliu, un punt per darrere del Companyer de Maria i del Lloret, i dos punts per darrere a l'Espanyola, que té 29, que seria més o menys per aquestes places on podria acabar de quedar el Tordera. També aprofitem ara aquesta mitja part per al tema del porter. Vam veure la jornada passada que Quim Mugues ja va tenir alguns minuts, i va tenir alguns minuts molt i molt bons. Ara mateix el veiem en aquesta mitja part escalfant, per tant vol dir que en aquesta segona part segurament entrarà algun dels jugadors, entrarà, no sé si d'inici o entrarà en algun tram de la segona part. I per part de l'altra lliga de la Sud, també només queda un partit en joc, i de moment els equips que estan per jugar play-off descens és més o menys una situació molt similar a la de l'altra lliga. Tenim el Sant Cugat primer amb 47, el Taradell segon amb 44 i el Xum tercer amb 44, empatat a punts. Per tant, depenent del que faci tant el Taradell i el Xum, es decidiran aquestes zones descens. De moment, Ot, et faré una pregunta de moment difícil, perquè tu no sé si hauràs vist algun, no sé si vas veure algun partit del Tordera o del Vendrell. Del Tordera Vendrell i el Tordera Mataró. No sé si els has vist algun d'aquests dos. Em vaig enganxar al Tordera Mataró, que va ser després d'un partit de futbol. Sí, sí. Doncs, bé, difícil perquè suposo que ho faràs a cegues, però si haguessis d'apostar, per qui creus que aconseguirà aquesta segona plaça, Vendrell o Mataró? Jo, sincerament, i dient-ho també una mica a cegues, vaig veure un Mataró molt capaç. Jo apostaria pel Mataró, perquè quan els vaig veure, també vaig anar al Parroquial, vaig veure un Mataró molt capaç, un Mataró doncs, amb les idees molt clares, sobretot amb molta potència quan s'ho plantegen, i això sí, i una cosa que crec que anima molt més que qualsevol qualitat, que qualsevol intensitat, que és tenir una afició espectacular. Això s'ha de reconèixer. Doncs avui, que es decidirà, recordem, a les 8, aquesta segona plaça que dictarà qui jugarà el play-off descens contra un dels equips que hem dit de l'altra lliga, que poden ser tant Taradell com Xum i el Sant Cugat. No sé com està el gol a baràs tant amb Taradell com amb Xum, però podria arribar a jugar algun play-off descens contra, per pujar a l'hoquei lliga, contra el Vendrell o el Mataró. Recordem ara els dos partits, recordem els rivals de tant de Vendrell com de Mataró, que són els dos equips que jugaran per lluitar aquesta segona plaça. Tenim el Lloret Mataró, per tant jugaran a fora, però el Jolasset a Vendrell, que també jugaran a fora, però clar, l'afició és molt més fàcil que es desplaci l'afició del Mataró a Lloret que no pas l'afició del Vendrell a Jolasset. Però de moment el que farem nosaltres serà tornar aquí a la Corunya, perquè el partit ja està a punt de reprendre's. Tenim tant el Tordera com el Liceu en pista. Els àrbits, que ara en breus instants donaran l'inici d'aquesta segona part, i els dos conjunts que comencen
amb el mateix cinc inicial, inclòs Arnau Angles, que era el que teníem en més dubte per part dels dos equips, perquè pel fet de que s'està escalfant Quim Hugues, però que no surti d'inici en aquesta segona part no vol dir que no tingui minuts. Juga el Liceo, penjava aquesta bola Aldo, la recupera Adrià Ferrer. Adrià cap a Pablo, Pablo amb Guillem, juga el Tordera, ja és Eloi Matas, Eloi cap a Guillem, Guillem cap a Pablo, Pablo des de la valla dreta, és Adrià, la perd des de Danilo, Danilo qui se l'emporta a la frontal, la roba Guillem Coy, Guillem cap a Pablo, Pablo cap a Adrià, Adrià cap a Eloi, Eloi a la frontal, la passada amb Guillem Coy, que era perfecte, el remat també, però estava Matías Brits ben posat per aturar aquesta bola. Hi haurà bola alta ara del Liceo en aquest intent de remat gairebé de fantasia de Danilo López. És Eloi Matas qui se l'emporta per la valla dreta, segueix Eloi ara per darrere la porteria, Eloi amb Adrià, Adrià amb Eloi, Eloi al centre de la pista, segueix Eloi, la penjava dintre l'àrea, aturava Matías Brits, és Pablo Torres qui perd aquesta bola, se l'emporta Aldo, Aldo cap a Rubén, Rubén des de la valla dreta, Rubén amb Carlos, Carlos amb Danilo, Danilo amb Rubén, Rubén des de la valla dreta, la passada darrere la porteria, no hi havia ningú, se l'emportarà Guillem Coy, Pablo, Pablo ara des de la valla dreta, la perd, se l'emporta Rubén, Rubén amb Danilo, Danilo, Danilo a dintre l'àrea, aturava Arnau Angles, és Danilo, l'obre cap a Rubén, Rubén cap a Aldo, li bota la bola davant de l'estic, li xiularan. Passiu, quan hi haurà canvi, hi ha canvi de porters, entra Quim Hugues per Arnau Angles, i bé, és un dels canvis que jo pensava que es faria en algun dels moments d'aquesta segona part, però finalment s'ha acabat fent gairebé l'inici. És Guillem Coy, Guillem amb Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo cap a Carlos, Carlos des de la valla dreta esquerra, prova el xut, atura molt bé Quim Hugues al remat, se l'emporta Danilo, Danilo, Danilo al segon pal, l'atura Quim Hugues novament, és Adrià, Adrià cap a Eloi, Eloi a la contra amb Pablo, Pablo, Pablo a l'interior de l'àrea, Pablo cap a Eloi, el remat que no acaba d'arribar d'Eloi Mata, se l'emporta Aldo. És Aldo cap a Rubén, Rubén cap a Aldo, Aldo cap a Rubén, juga al Liceu, Rubén cap a Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo la penja dintre l'àrea, la bola que s'acaba anant fora se l'emporta Pablo Torres. Pablo amb Adrià, Adrià amb Guillem, Guillem que penja aquesta bola dintre l'àrea, atura Matías Brits, se l'emportarà Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo cap a Danilo, Danilo novament amb Aldo, sortint de la pressió del Tordera, la bola que li queda a Pablo, se l'emportarà Carlos, finalment Carlos prova el remat, atura Quim, hi ha bullying a l'interior de l'àrea després de l'aturada de Quim Hugues, minut 28 de partit ja. S'han jugat ja els 3 primers minuts d'aquesta segona part amb el marcador de 1-2 de moment. Serà Eloi Matas l'encarregat de sacar aquest bullying per part del Tordera, finalment se l'emporta Carlos. Carlos la perd, li queda Pablo. Pablo a la contra, cau Danilo. I hi ha un dels àrbits, en aquest cas ha sigut Joan Nicolás, que ha sigut qui ha vist la falta de Pablo Torres. És Carlos, Carlos cap a Aldo, Aldo des de la valla esquerra, la frontal de l'àrea, dintre l'àrea Aldo, la bola que roba Adrià Ferrer, Adrià cap a Pablo, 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 a l'interior de l'àrea segueix Pablo, la bola que se li acaba anant pel lateral de la porteria de Matías Brits, a la contra segueix el Tordera, jugant és Adrià, Adrià la retrassa cap a Guillem, Guillem que l'està a punt de perdre, prova el xut Guillem, la bola que li cau a Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo la bola cap a Carlos, després d'uns quants rebots li cau Adrià Ferrer, Adrià des de la seva pista, segueix jugant Adrià,
Adrià per la valla dreta, la deixa cap a Pablo, Pablo cap a Adrià, Adrià cap a Guillem. Guillem des de la valla dreta. Segueix Guillem. Guillem a la frontal, a punt de perdre el jugador del Tordera, se la deixa cap a Aldo. Aldo cap a Danilo, Danilo des del fons de la pista del Tordera, segueix Danilo. Danilo a la frontal cap a Carlos, Carlos cap a Aldo. Aldo des del centre de la pista amb Danilo. Danilo cap a Aldo. Joan al Liceo. Ara molt més control de bola al Liceo que al final de la segona part. De la primera part, perdó. És Carlos. Carlos des del centre de la pista. La bola que li pren Eloi Matas. Eloi que l'envia cap a Adrià Ferrer. Adrià Ferrer, Adrià, Adrià, Adrià. A la frontal s'ho ha pensat massa Adrià. Guillem que arriba i prova el xut. La bola que la desvia Danilo. Se l'emporta ell mateix. Jugarà al Liceo. És Danilo cap a Rubén. Quan arribem al minut 30 d'aquest partit, és Aldo, Aldo cap a Carlos. Carlos amb Aldo. Aldo amb Rubén. Rubén amb Danilo. Danilo a l'interior de l'àrea, segueix Danilo. La bola que li pren Pablo, diria que ha sigut, és Adrià. Adrià qui s'emportarà aquesta bola a la frontal. Segueix Adrià, la retrassa cap a Guillem Coy. Guillem cap a Eloi. Segueix Eloi a la frontal, prova el xut a Eloi. La bola que s'acaba anant desviada, li cau a Guillem Coy. Guillem per darrere a la porteria. La bola que atura Matías Brits. Se l'emportarà Aldo. Aldo a la frontal. La perd davant d'Adrià Ferrer. Segueix Adrià. Adrià a la frontal, segueix Adrià, fàcil per Matías Brits aquest remat. La bola que la pren Pablo a la sortida de la contra del Liceo. I hi ha hagut targeta blava per Aldo. Per tant, hi haurà falta directa per Pablo Torres. En aquest minut, gairebé 32 de partit. Aquesta falta directa que pot suposar a l'1-3. És Pablo, segueix Pablo, Pablo per l'esquerra, cap a la dreta, segueix Pablo entre les cames. L'ha llegit molt bé Matías Brits. I la bola que l'atura el porter del Liceo. Jugarà ara el Liceo amb un jugador menys perquè ha sigut targeta blava. És Carlos, Carlos des de la valla dreta cap a Rubén. Rubén, segueix Rubén. Rubén a la frontal, acaba perdent, se l'emporta Adrià. Adrià, Adrià a la frontal, la toca la bola Rubén per darrere. Se l'emportarà Carlos, segueix Carlos a la contra. A la contra amb el que pot fer amb tres jugadors, que s'ha hagut d'acabar frenant a mig camp, és Danilo des de la valla dreta, la perd, se l'emporta Pablo, Pablo amb Adrià, Adrià amb Pablo, Pablo dintre l'àrea, segueix Pablo, el remat que atura novament Matías Brits, i és Rubén qui se l'emporta des de la valla esquerra, Rubén cap a Carlos, Carlos des de la valla dreta, segueix Carlos. Carlos a punt de perdre-la davant d'Albert Ramos, finalment se li acaben anant, és Pablo Torres que s'emportava aquesta bola a la passada per Adrià Ferrer, que era bona perquè el jugador del Tordera havia caigut, és Carlos amb Danilo. Danilo jugant des de la valla esquerra, segueix Danilo, li pren la bola a Max. Segueix Danilo, Danilo a passar a l'interior de l'àrea cap a Carlos. La bola que atura el Tordera és ells qui provarà la jugada organitzada ara en el 4 contra 3. És Albert, Albert cap a Adrià, Adrià cap a Albert. Albert cap a Pablo, Pablo a l'interior de l'àrea, segueix Pablo, Pablo amb Matías al terra. Atura des del terra el porter del Liceo. La bola que se l'emporta Carlos a la contra, el tapa amb Albert Tordera. És Adrià, Adrià que prova el xut, la bola que rebota en la part de darrere de la valla. I entra el quart jugador del Liceo, que és Sergio, Sergio Suárez. A l'1 contra Joaquim Hugues, que l'atura el jove porter de Tordera. I és Adrià Ferrer
que juga amb Max. Max amb Pablo. Pablo amb Albert. Albert a la frontal cap a Adrià, la passada que era bona, però finalment el remat no acaba anant a porteria. És Albert Ramos cap a Adrià. Albert cap a Pablo. Pablo des de la valla dreta, segueix Pablo. Des de la frontal de l'àrea li prenen la bola al Liceo. És Rubén, Rubén amb Carlos. Carlos a la contra li prenia la bola a Pablo. Però hi ha hagut patí. I hi haurà canvi també a la porteria del Liceo. Surt Javier Riobó. És el jove porter del Liceo el que entra. Comentàvem abans que el Liceo tenia bastantes baixes, entre ells el porter que habitualment era titular, en aquest cas el substituïa Riobó, i és ell qui juga. Poc habitual també que els dos equips canvin el porter. És Pablo. Segueix Pablo, prova el xut, atura Quim Hugues, que l'envia directament fora. Serà bola per al Liceo. Per cert, per mi, a comentar també que per mi Matías Bridge havia estat de moment l'home del partit, o com a mínim entre els millors jugadors del partit. És Eloi Matas que juga des de la valla dreta. Eloi des de la valla esquerra, la prenia la bola Sergio Suárez cap a Carlos. Carlos ja a la pista del Tordera, segueix Sergio, li pren la bola a Max. Segueix pressionant Max, se l'acabaran portant el jugador del Tordera, és Max Martos, que cau, els àrbits diuen que no hi ha res, és Eloi Matas. Eloi, la passada a l'interior de l'àrea, l'atura Pablo amb el cos, els àrbits diuen que no hi ha res perquè la bola li anava directa, i és Danilo, que juga ara des de la frontal, la passada que acaba anant, bé, era passada, remat, acaba anant en el lateral de la red de la porteria de Quim Hugues, serà bullying, se l'emportarà el Liceo. És Carlos amb Sergio Suárez, Sergio cap a Danilo amb Pablo Campos amb Sergio amb Aldo a l'interior de l'àrea per Danilo, la bola que li cau a Albert Ramos. És Albert. Des del fons de la pista juga el Tordera, Albert amb Guillem cap a Max. Max amb Eloi des de la frontal de l'àrea provava el remat després de que li rebotés la bola, que finalment s'acaba anant fora. Serà bola per al Liceo. És Danilo cap a Sergio des de la valla dreta cap a Aldo amb Danilo provava el xut, la bola que l'atura un dels jugadors del Tordera, finalment li cau el rebot a Pablo cap a Aldo des de la valla dreta, la bola que s'acaba anant fora, se l'emportarà Danilo cap a Aldo des de la darrera la porteria de Quim Hugues, segueix Aldo, intentava aixecar aquesta bola, la prenia Guillem, se l'emporta Guillem per la valla dreta, segueix Guillem intentava anar-se'n de Pablo, finalment no pot, bola favorable al Liceo després de que Guillem Coll aixequés l'estic per sobre del cap d'un dels jugadors del Liceo. Jugarà Danilo la passada li pren Guillem Coll. Segueix Guillem a la frontal, la passada per Eloi Matas, que no acaba de ser el tot bona, és Sergio Suárez, amb dificultats per treure aquesta bola, és Aldo cap a Pablo des de la valla dreta amb Danilo cap a Aldo.
Aldo, la passada cap a Pablo, Pablo cap a Danilo, Danilo al centre de l'àrea, perdó, al centre de la pista, cap a Aldo, a la valla dreta, al fons, cap a Pablo, al centre de la pista, Pablo cap a Sergio, Sergio cap a Aldo, Aldo cap a Sergio, Sergio des de la valla esquerra, cap a Pablo, Pablo remata a la mitja volta que aturava aquí Mugas, se l'emportarà el Torderes, Max Martos, quan queden 12 minuts i mig per acabar el partit, entrem en el minut 38 de partit, és Guillem Coll, Guillem cap a Albert Ramos, Albert que cau i a falta del Liceo, la quarta del Liceo contra les 5 que porta el Tordera, és Albert Ramos cap a Eloi Matas, Eloi a punt de perdre aquesta bola i a passiu del Tordera i haurà de sacar Danilo. Danilo cap a Aldo, Aldo cap a Pablo, Pablo amb Sergio, Sergio cap a Aldo, Aldo cap a Pablo, Pablo des de la frontal cap a Danilo, Danilo que la perd davant de Guillem Coll, se l'emportarà el Torderes, és Albert Ramos, Albert, Albert des de la vella dreta, se li escapava la bola, refusava Riobó, se l'emportà Pablo, Pablo cap a Aldo, Aldo al centre de la pista, li està a punt de prendre la bola a Eloi, se l'emportarà Pablo, Pablo cap a Aldo, Aldo que no acaba de buscar bé del tot bé la jugada, se l'emportarà, hi haurà bola per al bowling, hi haurà finalment bowling després de que anessin dos jugadors directament a la valla. És Aldo qui s'emporta aquest bowling cap a Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo que penja aquesta bola a l'interior de l'àrea per Sergio, no l'acaba de rematar, Sergio l'obre cap a Aldo, Aldo cap a Danilo, Danilo des de la valla dreta, segueix Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo des del fons de la pista, la passada a l'interior de l'àrea, no acaba de ser del tot bona, és Danilo, Danilo cap a Pablo, Pablo amb Aldo, Aldo cap a Pablo, novament, juga Pablo, cap a Aldo, Aldo des de la valla dreta, la bola que la penjava dintre l'àrea, refusava Quim, és Danilo, Danilo des del centre de la pista cap a Pablo, queden 11 minuts per acabar el partit. És Danilo, qui la perd és Albert cap a Eloi Matas, la passada en llarg cap a Eloi i el gol del jugador del Tordera, gol, gol, gol d'Eloi Matas en aquest 1 contra 1 amb Riobó i Eloi Matas que aconsegueix convertir i posar a l'1 a 3 el segon gol del partit que arriba en el minut 39. Gol de Eloi Matas, Liceo 1, Tordera 3. Torna a jugar ja a l'equip gallec, és Danilo. Danilo cap a Aldo, Aldo que no aconseguia rematar aquesta bola, se l'emportarà Pablo. Segueix Pablo, Pablo amb Guillem, Guillem cap a Pablo, Pablo a la frontal, la passada per Guillem que no acaba de ser el tot bona, se l'emporta Sergio, Sergio cap a Danilo. Danilo amb Aldo, Aldo amb Danilo, Danilo des del fons de la pista, segueix Danilo, Danilo cap a Pablo, Pablo amb Danilo, Danilo des de la frontal de l'àrea, penja aquesta bola, la refusa fàcil Quim, li torna a caure Danilo, segueix Sergio, Sergio prova el xut, la bola fora, remat d'Aldo, se l'emportarà al Tordera, és Pablo Torres, Pablo amb Guillem, Guillem amb Eloi,
Eloi a la frontal de l'àrea, la passada per Guillem Coy. Guillem, que no podia rematar aquesta bola, se l'emportarà Eloi Matas. Eloi des de la valla dreta, segueix Eloi, avançant metres. Eloi a la frontal de l'àrea, no ha aconseguit trobar el remat. És Pablo amb Sergio, Sergio amb Danilo, Danilo cap a Aldo, Aldo cap a Danilo, Danilo sol contra el porter, Danilo, Danilo, gol, gol de Danilo, gol del Liceo que posa el 2-3 en el marcador, ha marcat Danilo López. En aquest minut 41 de partit, just dos minuts després que el Tordera posés l'avantatge dels dobles dígits en el marcador. I bé, Ot, entrem en els últims 9 minuts de partit. Què esperes d'aquests últims 9 minuts? Queden 9 minuts ja perquè acabi el marcador. Doncs jo crec que amb aquest gol el Liceo també farà un baix com a mínim. Jo crec que pujarà la intensitat, s'ho creurà, perquè és veritat que el club Petit Tordera ha sabut mantenir bé la pilota, també constant els atacs, també les intencions ofensives hi són. Jo crec que el Tordera ara el que ha de fer també és saber mantenir aquest avantatge, seguir provant a porteria i a partir d'aquí doncs, evitar també aquestes pèrdues, no? amb transicions ràpides del Liceo que no perdona, però jo crec que si el Tordera ho fa així podrà controlar-ho bé. Doncs arribem ja en els últims 9 minuts, com comentàvem ara, amb el marcador de 2-3. Serà bola pel Tordera que s'acarà des del centre de la pista. És Guillem, Guillem, Can Pablo, Pablo des de la vella esquerra, segueix Pablo, dintre l'àrea, gol, gol de Pablo Torres, que ha arribat en res, exactament ha arribat en 7 segons, i el gol de Pablo Torres, que ha sigut un autèntic golaç, que posa el 2-3, el 2-4 en el marcador. Res, amb el que he dit en el minut 41 amb 7 segons de diferència amb el gol del Liceo, és Aldo, Aldo a la frontal de l'àrea, el xut que acaba anant a darrere la porteria de Quim Ugas, és Eloi Matas qui s'emportarà aquesta bola des de la valla dreta, segueix Eloi, Eloi per darrere la porteria cap a Adrià Ferrer, Adrià amb Eloi, Eloi des de la valla dreta, segueix Eloi a l'interior de l'àrea, el remat d'Adrià que no arriba, és Carlos, Carlos cap a Aldo, Aldo sola, l'1 contra porter, Aldo, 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 la bola que queda darrere de Quim i acaba entrant pels pèls a la porteria, 3-4, gol d'Aldo per part del Liceo. Després d'una altra errada defensiva del Tordera que arriba, fa que arribi el 3-4 en el marcador. Ha sigut Aldo qui l'ha aconseguit transformar, és Pablo. Pablo des de la valla dreta, per darrere la porteria, Pablo. Pablo cap a Adrià, Adrià a l'interior de l'àrea, Maloi Matas, la bola que li queda al jugador del Tordera des del fons de la pista. Eloi cap a Guillem, Guillem amb Adrià, Adrià cap a Pablo, Pablo per darrere la porteria, segueix Pablo, la tocava amb la mà Aldo dintre l'àrea, i els àrbits diuen que no hi ha res, és Aldo per darrere des del fons de la seva pista cap a Pablo, Pablo que creua la línia divisòria cap a Carlos, Carlos des de la valla dreta cap a Rubén al fons de la pista amb Carlos, segueix Carlos a l'interior de l'àrea, no hi havia ningú que està passada per rematar, és Pablo, Pablo cap a Eloi, Eloi des del centre de la pista, segueix Eloi per darrere la porteria, Eloi amb Adrià, Adrià la passada en profunditat amb Pablo que no acaba d'arribar, segueix Pablo,
Pablo amb Eloi. Eloi que prova el xut, la bola desviada per Rubén. És Aldo, Aldo cap a Carlos, Carlos cap a Rubén. Rubén a la frontal, segueix Rubén, Rubén, Rubén que prova el xut, atura Guillem Coy. La bola que li queia en el mateix jugador al Liceu, és Adrià Ferrer que aconsegueix robar aquesta bola, és Pablo. Pablo, Pablo a l'interior de l'àrea, atura Javier Riobó, se l'emporta Carlos. Carlos amb Rubén. Rubén cap a Carlos. Carlos des de la seva pista. Hi ha falta del Tordera a la sisena. Contra les quatre que té el Liceo és Aldo. Aldo ara des del centre a la pista del Tordera. Finalment la passada que no és bona se l'emportarà el Tordera. És Eloi Matas. Eloi que creua la línia divisòria, la contra el Tordera, segueix Eloi, Eloi que intenta penjar aquesta bola a l'interior de l'àrea, refusa. Javier se l'emporta Danilo, Danilo a la frontal, Aldo, Aldo que provava la passada al segon pal, no hi era, cap a Carlos, Carlos cap a Danilo, Danilo cap a Aldo, al remat d'Aldo que se'n va fora, recupera el mateix Aldo, és Rubén ara al centre de la pista, Rubén cap a Carlos. Atura una mica la jugada al Liceu, és Danilo ara qui provava el xut, la bola que s'acaba anant fora. Recupera Pablo Torres. Pablo amb Guillem. Guillem que intenta anar-se'n amb velocitat de Rubén. No pot. Es frena, la deixa cap a Adrià Ferrer. Adrià. Intentava anar-se'n Adrià. No pot. Se l'emporta Pablo. Pablo amb Albert. Albert cap a Pablo. Entrem en els últims 5 minuts de partit, marcador de 3-4, el remat, el segon pal de Max Martos, que no acaba d'anar en porteria, és Rubén qui se l'emporta, Danilo, Danilo cap a Carlos, Carlos prova el xut, la bola que toca en el pal de Quim Hugues, si s'acaba anant fora és Albert, Albert cap a Adrià, Adrià dintre l'àrea, el remat de Pablo que no arriba, bola per al Liceo. 4 minuts i mig per acabar aquesta segona part, és Aldo, cap a Carlos. Carlos cap a Danilo, Danilo cap a Carlos. Novament juga Carlos, Carlos cap a, cap a Rubén al fons de la pista, és Aldo. Aldo des del fons de la pista amb Carlos. Carlos amb Rubén. Entrem en els últims 4 minuts de partit, és Carlos, Carlos a la frontal, prova el xut, la bola que se'n va fora, és el Liceu, qui juga és Rubén, Rubén cap a Carlos, Carlos jugant des de la pista del Tordera, el Liceu ara amb molta més bola, la juga el Tordera, és Adrià, Adrià cap a Pablo, Pablo cap a Albert, Albert cap a Pablo, el remat a Pablo que no hi acaba de ser, després de conjugar el Liceu, toqués la bola, se l'emportarà el Tordera, és Adrià Ferrer, Adrià al fons de la pista, se l'emporta Danilo, Danilo que fa una passada que finalment és alta, hi haurà temps mort demanat per la banqueta del Tordera. En aquests últims 3 minuts i mig de partit, i el Tordera que ha de buscar conservar l'avantatge després de que un Liceo Ot que està apretant molt més a dalt. Sí, ha sabut aprofitar molt bé aquesta empenta que li ha donat aquest tercer gol. A més, ha fet un pas endavant a nivell estructural, a nivell de posicional. Jo crec que això permet també ofegar una mica el que ve a ser la sortida de pilota del Club Petit Tordera. També jugar, sobretot en línies altes, permet doncs, això, acorralar-los cada cop més, i a més doncs, veiem un Liceo atrevit també provant des d'on creu oportú. Veurem si el Club Petit Tordera ara aconsegueix també doncs, recuperar una mica les sensacions de l'inici d'aquesta segona part, que eren molt bones. Queden 3 minuts i mig perquè acabi aquest partit. Doncs el Tordera que ha de buscar recuperar el nivell que ens ha donat al final d'aquesta segona part, on es veia un Tordera superior al Liceo. Ara en el moment clau del partit, en els minuts finals, és el Tordera qui ha de donar una passa endavant, és Pablo Torres.
Pablo des del fons de la pista. Segueix Pablo. Pablo que prova el xut, la bola que atura Riobó. Se l'emporta Carlos. Carlos des de la frontal de l'àrea, segueix Carlos. Ara per darrere la porteria aquí Mugas. Carlos, la passada cap a Danilo, que no acaba de ser bona, se la puja Max. Max amb Adrià. Adrià que la perd, se l'emporta Aldo. El Tordera pressionant a dalt és Aldo. Qui juga des de la seva pròpia pista, Aldo. Aldo que prova el xut, la bola que se'n va alta. Recuperarà aquí Albert Ramos. Albert fa la passada en llarg cap a Pablo Torres. Finalment és Adrià Ferrer qui s'emportarà aquesta bola. Pablo ara des de darrere la porteria cap a Adrià. Adrià que provarà el remat de primera. És la bola que se'n va fora, se l'emportarà el mateix Adrià. És Max. Intentava anar-se'n per la valla Max. Quan hi ha passiu de... el club editordero, passiu de Pablo Torres. Serà bola per al Liceu, queden 2 minuts i mig. És Aldo. Aldo cap a Carlos. Carlos que juga amb Aldo des de la valla esquerra, Danilo. Danilo ara que rep la falta del Tordera, la setena. Saca ràpid al Liceu, Danilo a dintre l'àrea, la bola que s'acaba anant a l'alta. Aquest remat de Danilo se l'emporta Adrià Ferrer. Adrià que es frena, espera que arribi algun dels seus companys. Adrià cap a Max. Max cap a Eloi. Eloi des de la valla esquerra, segueix Eloi. Per darrere la porteria. Eloi amb Albert. Albert des de la valla dreta. Cap a Eloi. Eloi amb Adrià. Adrià amb Eloi, novament jugant des del fons de la pista. Segueix Eloi. Eloi des del centre de la pista ara. Segueix Eloi, l'autopassada que li queda massa llarga, se l'emportarà el Liceu amb aquest 1 minut i mig per acabar el partit. És Rubén. Rubén cap a Carlos. I el Liceu que posa el cinquè jugador és Sergio Suárez. Carlos. Carlos amb Danilo. Danilo amb Rubén. Rubén amb Danilo. És Carlos. Carlos amb Aldo. Aldo amb Carlos. Aldo. Aldo amb Sergio, Sergio amb Aldo, Aldo amb Carlos. El Tordera tancat a darrere és Aldo. Aldo cap a Sergio, Sergio cap a Rubén, i és Rubén a l'interior de l'àrea que posa el 4-4 després de que hi hagués una marca lliure. De Rubén Martín en el minut 49, quan hi ha temps mort demanat per la banqueta del Liceu, entenc. I un gol que arriba, jo crec que en el pitjor moment que podria haver arribat, no? 46 segons per acabar jugant amb un jugador més, sense porter, ha arriscat bé el Liceu. Cop dolorós pel Tordera, que està fent bon partit. Ara encara queden 46 segons. Abans Pablo Torres amb 3 n'ha tingut prou per marcar. Veurem a veure què passa ara. Sí, ho estàvem comentant abans del partit, pel fet de que en un dels partits del campionat júnior també s'ha donat la situació de que en un equip no li valia l'empat, anaven empatats al final del partit, han volgut posar el cinquè jugador i els hi han marcat el gol de la victòria, que en aquest cas no ha suposat gran diferència en el campionat de júnior. I ho parlàvem abans de l'efectivitat que té posar aquest cinquè jugador o no. Doncs en aquest cas en el Liceu li ha sigut molt i molt efectiu, que li serviria per aconseguir un punt i despedir la temporada amb un empat. Pel Tordera, que intentarà el possible perquè això sigui una victòria. Hi ha hagut bola per al Liceu ara, després de la jugada del Tordera. És Rubén, que aprova el xut, la bola que se'n va fora, se la queda Aldo. Aldo la obra cap a Danilo, Danilo al centre de la pista, cap a Rubén cap a Danilo.
juga el Liceo. Aldo, Aldo, Aldo a la frontal, la passada a l'interior de l'àrea. És Carlos, Carlos cap a Aldo, Aldo dintre l'àrea, segueix Aldo, hi ha bola alta del Liceo, és Eloi Matas, té 3 segons, Eloi, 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 a l'interior de l'àrea, atura Riobó, atura Riobó. I el partit que acabarà d'aquesta manera amb aquesta acció final d'Eloi Matas, que l'ha tingut a les seves mans, però entre Riobó i Carlos crec que ha sigut, han aconseguit aturar-lo. Recordem, marcador de 4-4. Ara farem un resum ràpid. Saluden els jugadors aquí a la pista de la Corunya. Saluden també els àrbits. I nosaltres, que després de fer el resum i després de fer com queda la classificació així de manera ràpida, haurem de marxar perquè ens venen a buscar amb l'autobús en menys de 20 minuts, o en 20 minuts potser, pel fet de que el nostre vol surt en poques hores i hem d'anar a l'aeroport. Així que avui malauradament no podrem rebre entrevistes ni protagonistes. Ara veiem com els jugadors del Liceo saludaven entre amb els jugadors del Tordera, com saludaven també avui a l'afició que ha vingut a despedir el seu equip en l'últim partit de la temporada. El Tordera que fa el crit. Ara és el Liceu que s'acosten al centre de la pista per fer el crit. I nosaltres aprofitem ara per fer en un moment el resum ràpid del partit. Recordem, en el minut 1 ha tingut Pablo Torres el 0-1, en el minut 3 Pablo Torres ha posat el 0-1, a l'1-1 ha vingut de Daniel, en el minut 3 també res, amb escassos segons de diferència, amb l'1-2 l'ha posat Eloi en el minut 18, Pablo Torres ha tingut una falta directa en el minut 32 que malauradament l'ha fallat, i Eloi Matas ha posat l'1-3 en el minut 39, Danilo ha posat el 2-3 en el 41, i a Pablo ha posat el 2-4 en el 41, també amb molts pocs segons de diferència. Aldo en el 42 ha posat el 3-4 i Rubén en el 49 ha posat el 4-4. Recordem, en aquella última jugada. Doncs nosaltres, que amb això ja ens haurem d'acomiadar, no tindrem oportunitat avui de rebre les entrevistes, així que nosaltres acomiadem la temporada d'aquesta manera. Moltes gràcies a tothom que ens ha acompanyat durant tota la temporada, a tothom que ha fet possible les transmissions de l'hoquei, tant des de part de la ràdio com també els meus companys de retransmissió, i doncs nosaltres que us donem les gràcies a tots, sobretot a tots vosaltres que ens heu estat seguint durant tota la temporada, a tots vosaltres que ens heu donat les gràcies per la feina que fem. Així que ens veurem de cares ja a la pròxima temporada. Serà fins llavors.